Ara? Ara, sí. Molt bé. Ara sí, que m'escolteu bé? Perfecte. Bueno, primer donar-vos la benvinguda en aquest esmorzar networking de CTECNO, que avui porta com a títol La propera revolució digital, les dones TIC. Agrair el suport de l'Ajuntament de Barcelona, Barcelona Activa, en aquests actes. Òbviament a tots vosaltres per estar aquí, i a la moderadora i a les ponents, i al Movistar Center per la cessió de l'espai. No sé si tots coneixeu CTECNO, intentaré no allargar-me. 2 slides. Què som CTECNO? CTECNO som una fundació privada sense ànim de lucre, que el que tenim com a objectiu és ser, com diu el seu nom, cercle de tecnologia, ser el cercle, aquell espai de trobada on es pugui generar opinió i es promoguin les tecnologies. Bàsicament treballem amb 3 eixos. Un primer, que és el de lobby networking, que el que pretenem és ser dinamitzador del sector i un actor influent en les polítiques digitals. El segon eix és el de coneixement i talent, que és el que avui ens ocupa. Bàsicament el que volem fer és fer una anàlisi i difusió de l'estat actual i els reptes de futur de la societat digital i incentivar, molt important, i desenvolupar el talent digital. I per últim tenim l'eix d'acció social, que el que volem és apropar la tecnologia a la societat. Agrair també el suport de totes les empreses sòcies de CTECNO, que sense elles, òbviament, no podríem fer totes les activitats que fem. I deixeu-me avui introduir només CTECNO dintre l'eix de coneixement i talent. Som un dels socis fundadors i impulsors de la Barcelona Digital Talent. Deixeu-me explicar què és aquesta iniciativa. La Barcelona Digital Talent és una aliança público-privada que té com a objectiu fer de Barcelona un hub de talent digital. Dues dades només. En els últims 10 anys a Europa el que és el creixement de l'ocupació en tots els àmbits ha representat un 3%. I en canvi en l'àmbit TIC, en l'àmbit digital, ha sigut d'un 36%. Per tant, el que és l'ocupació en el sector TIC és 10 cops superior, o el creixement de l'ocupació 10 cops creixement a el que és qualsevol altre àmbit. Per intentar-nos apropar territorialment, aquí a Barcelona, la que és la demanda de perfils digitals en els últims temps ha crescut un 40%. En canvi, el que és la disponibilitat d'aquest talent ha crescut un 7%. Què vol dir? Que el gap entre oferta i demanda de talent està creixent de forma exponencial. Per un altre costat, aquest és un estudi molt recent, els professionals del sector digital consideren o
tenen a Barcelona com a la 5è destinació preferida. O sigui, quan se'ls pregunta on us agradaria anar a treballar, en primera posició tenim Londres, Nova York, Berlín, però Barcelona està en la 5è posició. I segurament si juguéssim aquí el factor retribució, faria que Barcelona fos una ciutat molt competitiva en l'àmbit d'atracció de talent digital. Per què? Perquè en els últims temps molts hubs d'innovació, com heu anat sentint a les notícies, han vingut a Barcelona, perquè Barcelona encara ara a nivell europeu és una ciutat competitiva, i per un altre costat és una ciutat on els professionals hi volen vindre a treballar. Per tant, diem que tenim tots els ingredients per poder fer que Barcelona pugui ser un hub de talent digital. Aquesta aliança, bàsicament el que fa és impulsar aquesta disponibilitat de talent. I com ho fem? Bàsicament el que volem fer és fomentar el reciclatge de talent no tecnològic a l'àmbit digital. O sigui, hem de tindre present que el sector TIC és un sector on pràcticament no hi ha desocupació, i en canvi a Barcelona i a Espanya, sobretot en talent jove, tenim un índex de desocupació important. Per tant, podria ser un factor interessant el poder reciclar talent no digital cap a l'àmbit digital. Un altre factor que volem treballar, una altra iniciativa de les que volem treballar, és l'atracció de talent internacional, com deien, perquè sabem que encara que reciclem molt talent cap a l'àmbit digital encara no en tindrem prou. Recordeu el gap entre un 40% d'increment i un 7% només en el que és la disponibilitat de talent. Volem incentivar el que és els perfils digitals a les escoles. Volem fer aquesta conscienciació de que realment el treballar en l'àmbit digital és interessant i intentar trencar els prejudicis que hi ha al respecte. Volem tindre dades per poder prendre decisions. Si realment veiem que el que es necessiten són científics de dades, doncs volem poder tindre aquesta informació per intentar incentivar que les escoles o que els centres de formació facin aquest tipus de formació. I per últim, volem precisament apropar el que és les necessitats de les empreses amb el que és l'oferta dels centres de formació. Quan parlem amb les empreses, el que ens diuen és que els centres de formació no ens donen els professionals que necessitem. Quan parlem amb els centres de formació ens diuen que les empreses no saben el que volen. Llavors, això és una cosa que és habitual i el que volem precisament és ser una plataforma per intentar apropar el que és l'empresa i els centres de formació. Centres de formació de tots els àmbits, des de començant pels centres de formació universitaris, centres de formació no reglada, com poden ser Code Academies, etc. Només introduir que el dia 18 de juliol fem la presentació a CETECNO del Baròmetre Tecnològic de Catalunya de l'any 2019. Òbviament esteu tots convidats. És el 18 de juliol a les 6 al Design Hub Barcelona, i on podrem veure, encara no puc avançar dades, però on podrem veure moltes dades que precisament estan molt relacionades amb el que avui explicarem. Per part meva, res més, només presentar-vos la moderadora de l'acte, la Mariola Dinarès. La Mariola, molts de vosaltres la coneixereu perquè és periodista i locutora de ràdio. És la tercera temporada que teniu el Pop-Up. El Pop-Up és un programa de ràdio que es fa de dilluns a divendres de 1 a 2. La Mariola és la directora i la presentadora. I la Mariola és una persona que des de l'any 2003 està capficada amb l'ús de tot el que és les noves eines
en l'àmbit digital. Té un espai web que és holamariola.cat, que bàsicament el que fa també és parlar o expressar aquelles inquietuds tant en temes periodístics com de l'entorn digital. Doncs res més, moltes gràcies. Molt bé. Bé, hola a tothom. Hola a tothom. La primera revolució digital serà de les dones TIC, us aviso. Primer de tot, agrair la presència d'alguns homes aquí avui, perquè això vol dir que tenen ganes de canviar actituds, suposo. M'ho imagino. Bé, aquest és un tema que ens hi hem de posar seriosament. Les necessitats d'aquest món ja digital ens fan treballar perquè hi hagi més persones en els camps digitals i tecnològics, però, a més, s'ha d'incrementar la presència femenina. I, clar, jo dic, si la societat està formada per homes i dones i anem cap al digital, és a dir, que allà també hi hauran d'haver homes i dones. I el digital ho impregnarà tot, evidentment. Bé, una mica com a intenció volem que aquesta jornada sigui una jornada sobretot productiva. Tenim representació empresarial, representació de l'administració, de l'entorn acadèmic, però sobretot exemples tangibles que ens poden ajudar com a referència. No només les que són aquí dalt, que faran exposicions que us obriran la ment, sinó també especialment tota la gent que sou aquí i una fila zero, on hi ha moltes dones que sí que treballen ja en l'entorn digital i que poden ser clars referents per a les noves generacions. Bé, ens han de veure, ens hem de visibilitzar i el nostre sentit pràctic de la vida com a dones crec que és necessari per als entorns digitals i tecnològics. Bé, ens agradaria, per aquesta visió pràctica de la jornada, que la paraula networking ho diu, que no avui, però sí que a curt termini d'aquí en poguéssim treure una mena de decàleg de coses que s'han de resoldre o que podem fer, no? Perquè aquí veurem moltes dades, ells us explicaran com està la situació, bastant negra, de fet, però bé, amb dades que ens poden ajudar a poder fer feina. És a dir, que una mica aquest seria l'objectiu. Bé, visualitzem el problema, però sobretot posem-hi solucions viables que donin resultats a curt termini. Bé, jo, en la mesura del possible, i el meu equip, la Marta està aquí, que és del meu equip també, la Marta Cristià, ho fem cada migdia al Pop-Up, el programa de xarxes de Catalunya Ràdio. És un programa format per un equip 100% de dones, i parlem de tecnologia. No tenim paciència i sempre volem anar per feina, és a dir, que hem de fer coses. Bé, gràcies a la Bernat Palau per aquesta entrada i dir-vos també que farem les exposicions i després discutirem, és a dir, que preneu apunts, com sigui, i després podeu fer les vostres intervencions. Bé, ja dic que tenim un problema que té conseqüències, jo diria, devastadores, que ni ens podríem imaginar. Moltes d'aquí, algunes sou enginyeres també. Ahir mateix, 3 enginyeres en el programa, per exemple, ens obrien els ulls. M'agradaria explicar-vos aquest exemple. Si tots els programadors d'algoritmes són homes, els algoritmes tindran un biaix pot general i seran masclistes. Cal que aquests algoritmes els programin equips de dones i homes. No només de dones ni no només d'homes, sinó una mica de tots. I a més, això, amb el tema dels algoritmes, si anem en un futur d'automatitzacions, això ho impregnarà tot. És a dir, que a més, no només hauran de ser enginyers en formació tècnica, sinó que hauran de ser enginyers i enginyeres en formació humanística. És a dir, que tenim molta feina, no només de gènere, sinó també de la societat. Per tant, jo, com sempre diem en el programa, anem per feina. I ara parlarà la Milagros Sainz, seria una mica ella des de l'entorn acadèmic. La Milagros és Principal Investigator of the Gender and ICT Research Group de la Universitat Oberta de Catalunya i ella ens farà la seva exposició, diríem, a l'àmbit acadèmic. Jo m'he aixecat, però pots seure, segura. Sí. Hola, molt bon dia. La meva presentació... És la següent, ja pots posar la següent? Sí. Espera, m'he deixat una cosa. Molt important. Mentre se prepara la Milagros, heu vist, no? Dones TIC és el hashtag. Clar, ens agradaria que no només ho sabessin la gent que estem aquí, sinó que tothom s'impregnés una mica dels nostres objectius. Per tant, piuleu, viralitzeu, compartiu les vostres reflexions, les nostres, el que sigui, amb el hashtag Dones TIC.
Perdoneu, moltes gràcies a CETECNO per convidar-me i a Mireia per comptar amb la meva presència aquí. Si els sembla bé, parlaré en castellà perquè seré més fluida i parlaré millor i estaré més concentrada en el que dic, més en com le dic. Bien, vamos a ver, tengo digamos, la misión en esta mesa redonda de un poco de introducir, aparte de lo que han comentado pues, mis predecesores, un poco la temática y andar un poco desde, en breves minutos, comentar un poco cuáles son digamos, las principales líneas de retos y de trabajo que tienen que ver con las presencias y las ausencias de las mujeres en las TIC, porque vamos a ser también positivos. Hay muy pocas mujeres, pero también hay mujeres y están haciendo grandes contribuciones y vamos a tratar de buscar la manera de poner eso sobre la mesa y sobre la discusión. Y trataré también de abordar unas líneas de trabajo, supongo que lo abordaremos en la mesa, sobre cómo intervenir para paliar, digamos, estas ausencias de mujeres en el ámbito de la digital y de la digitalización. Brevemente, como ya saben ustedes, bueno, hay muy pocas mujeres en lo que es, digamos, lo puramente tecnológico, lo que se llama en inglés. Voy a hablar ahora de STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. ¿Por qué? Porque, bueno, cuando hablamos de la sociedad digital, en realidad tenemos que hablar de todas las disciplinas, pero en concreto me voy a centrar en las que son más relacionadas con lo científico y lo tecnológico. Digamos, hay pocas mujeres en lo puramente tecnológico, lo que sería la ingeniería y la informática. Arquitectura hay bastantes mujeres. Hay bastantes mujeres también en lo que es las ciencias de la vida, medicina y todo lo que tiene que ver con los cuidados y con la salud. Hay pocas mujeres en físicas y, curiosamente, en matemáticas. En los últimos años se está perdiendo mucho la presencia de mujeres. Pensamos que tiene que ver precisamente con el proceso de digitalización y las aplicaciones que puede tener con temas de Big Data y demás, que atraen más a hombres que a mujeres. Antes estaba equiparado el número de mujeres en matemáticas, pero ahora, sin embargo, está decayendo mucho la presencia de mujeres en este ámbito. Voy a hacer una mención específica porque cuando hablamos de todos estos temas tenemos que centrarnos en cuestiones que, digamos, que suponen para muchas chicas barreras y también para muchos chicos, porque parece que estamos hablando de que como si todos los hombres les interesaran las ingenierías o les interesaran la informática, o tampoco es así. Entonces hay una serie de cuestiones que tienen que ver con los estereotipos, esos estereotipos, o sea, que están basados en los roles, que desde pequeñitos a través de la socialización aprendemos. Cuando vemos, por ejemplo, yo siempre pongo, para ilustrar estas ideas, siempre llevo a pensar, si pensamos en los anuncios publicitarios, por ejemplo, de Navidades, ahí se ve claramente cómo los juguetes destinados para las niñas y los juguetes destinados para los niños son completamente distintos. A los niños les fomenta más pues, el cacharreo, el jugar con lo tecnológico y con otras cuestiones más manuales, y a las mujeres, a las niñas se les fomenta el jugar más con juguetes que tienen que ver con los cuidados y con otro tipo de roles más ligados a lo tradicionalmente femenino, ¿no? Creo que estamos de acuerdo. Esos roles y esos estereotipos de género, digamos, tanto en el ámbito académico o educativo, formal e informal, tanto en las escuelas como en las casas, también lo trasladamos al ámbito de trabajo y se nos convierten en lo que se llaman sesgos inconscientes. Muchas veces no somos conscientes, por ejemplo, hay desigualdades importantes como temas de salario, porque una mujer ganando en estos ámbitos, o sea, haciendo las mismas tareas que un compañero, gana menos y asume que eso es normal. Y que muchas veces cuando se sacan puestos de trabajo, ha pasado con Amazon, hablando de algoritmos, los algoritmos tienen sesgos porque las personas tienen sesgos, las personas que diseñan esos algoritmos tienen sesgos, porque Amazon se dio cuenta, hizo un proceso de selección utilizando algoritmos que excluían a las mujeres, excluían las propiedades, digamos, ligadas a las mujeres, a candidatas mujeres. Esos sesgos inconscientes digamos,
nos condicionan y hacemos que automaticemos esos estereotipos, esos roles y no pensemos sobre ellos, tenemos que, digamos, buscar la manera de neutralizarlos, porque determinan las trayectorias profesionales de las mujeres y de los hombres también en el ámbito laboral, y también antes determinan las elecciones de los chicos y las chicas en la educación, digamos, formal e informal. Existen creencias sexistas, estamos trabajando de todos estos temas. Yo me he especializado mucho en temas de secundaria, sobre todo finales en la época donde se toman las decisiones, que son cuarto de la ESO y bachillerato. Son momentos, algunas personas pueden pensar que es un momento tarde. No, no es todavía un momento tarde, es momento de intervenir también, porque ahí es donde se toman muchas decisiones y se puede, digamos, todavía buscar la manera de frenar esa influencia nociva de estos roles y estereotipos de género que hacen mucho daño a los chicos y a las chicas, y que sitúan a las chicas muchas veces en desigualdad de condiciones, porque se cree que las chicas tienen menos competencias matemáticas y tecnológicas, etcétera, que los chicos, cuando no hay evidencia científica que demuestre que eso es así. Es puramente un prejuicio, una creencia sexista que tiene una repercusión muy importante luego en las decisiones que toman estos chicos y estas chicas. Y, por supuesto, hay estereotipos. Cuando ya trabajas con personas que han elegido estas profesiones, tanto que están estudiando como profesionales que ya están trabajando desde hace poquito tiempo, ponen en cuestión, cuando hablan de estereotipos, por una parte, sobre todo, el prototipo de persona que cuando hablamos de estereotipo en este ámbito digital es la persona que trabaja en la informática. Se piensa que un informático pues es una persona que es un friki, que no tiene habilidades sociales, que no se relaciona con otras personas y que solamente pasa todo el tiempo en la pantalla y sin interacción con otras personas, y que además es persona muy inteligente, pero incluso tiene muchos problemas de relación, e incluso con adolescentes trabajamos. Fijaros, los adolescentes que cuando en esas etapas que piensan que son personas que huelen mal, que tienen mala presencia física, etcétera, etcétera. Son estereotipos que están ahí y que determinan y que frenan tanto a los chicos y a las chicas para elegir este tipo de estudios, ¿no? Como veis, este es un ejemplo, no sé si conocéis la serie de IT Crowd. Hicimos un estudio y corrobora lo que estoy comentando. Muchos estereotipos, tanto en las personas que ya han elegido como en los que todavía no han elegido estudios relacionados con lo que van a hacer en el futuro, es decir, personas que están en secundaria. Hay muchos estereotipos en este sentido, y además, cuando se piensa en mujeres, no sé si conocéis esta serie, por ejemplo, pues la mujer, que es la jefa de estos dos frikis, por decirlo de alguna manera, perdóname la expresión, pues resulta que no tiene ninguna competencia tecnológica. Es decir, los medios de comunicación están transmitiendo mensajes continuamente que fomentan, digamos, estos roles y estereotipos, y que sitúan a las mujeres como fuera y totalmente incompetentes de la tecnología, cuando realmente no es así, ¿no? Tenemos que cambiar esto. En la familia y en la escuela sigue un poco para insistir con todo esto. Cuando hemos trabajado con profesores y profesoras de secundaria, con familias, y vemos cómo claramente tanto el profesorado, no todos, pero bastantes, tienen unos sesgos muy importantes que, claro, eso lo transmiten a sus alumnos y alumnas. Y lo mismo pasa con los padres y las madres. Por mucho que digamos que la elección es libre, la elección no es libre, ¿no? Los intereses están motivados y están, digamos, fundamentados por las ideas de las personas del entorno. Estamos pensando también siempre situarnos en un momento de la vida en el cual el grupo de pares es también muy importante y influye muchísimo lo que van a decir mis compañeros, lo que van a decir mis amigos, y si esto es adecuado para mí como chico o para mí como chica. Entonces, si hacer informática, por ejemplo, disculpadme que ponga siempre informática, pero como es el ejemplo prototípico, pues es más fácil ilustrar. Pero si informática no es la carrera o no es los estudios que se consideran tipo de una mujer o que puede desarrollar una mujer, pues mis amigos y mis amigas me van a considerar pues o un marimacho, me van a considerar de una manera completamente ajena a lo que realmente es, ¿no? Y que yo puedo tener un montón de digamos, potencial para desarrollar ahí, ¿no? También hay una cuestión muy importante que cuando entrevistamos a personas que ya han elegido estudios, sobre todo chicas,
en las chicas insisten mucho en el bien, en el bien de o ingenieras o informáticas que están en ámbitos ya profesionales, que lo que aluden es que han elegido este tipo de estudios por el bien que pueden hacer a los demás, es decir, bien para la salud, para el medio ambiente, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, digamos, este aspecto se está tomando mucho como referencia para las intervenciones, ¿no? Ver cómo transmitir a los chicos y las chicas en educación primaria y en secundaria la importancia de que las TIC, ¿no? Y de todo lo digital tiene un fuerte componente, digamos, de bienestar para las personas. ¿Quién imaginaría en este foro que estamos aquí que un puente, si se hace mal, como ha pasado con el de Génova y se ha caído y ha producido muertes, etcétera, etcétera? O sea, es un producto, digamos, de ingeniería, pero tiene un bien social. Pues en estas edades la gente no piensa que las ingenierías o la informática tienen un bien social. Entonces, esto hay que cambiarlo, ¿no? Por supuesto, hay pocas mujeres, pero encima de las pocas que hay que han contribuido enormemente a la profesión, están completamente invisibilizadas. No hay modelos, siempre se hace referencia a los hombres. Cuando se habla de una persona en la física, siempre se hace referencia a Einstein o en cualquier otro ámbito, ¿no? Entonces, o en la arquitectura, por ejemplo, ¿no? Aquí se menciona a Zaha Hadid, que es una de las referentes más importantes de la arquitectura en los últimos tiempos. No se menciona en las carreras, en los propios estudios de universitarios. Esto es un problema, ¿no? Porque si ya hay pocas, pues de las pocas que hay y que han contribuido enormemente, no se las tiene en cuenta. Esto también es importante. El ambiente laboral se suele ser, como es un ambiente muy masculinizado, sobre todo en el ámbito más tecnológico, es un ambiente hostil, donde las chicas sienten que no pertenecen, que no tienen un lugar donde estar, porque son muy pocas, se sienten en muchos casos acosadas, incluso sexualmente. Esto lo hemos comprobado con algunas entrevistas que hemos hecho a chicas que están trabajando en estos ámbitos. La maternidad sigue siendo un problema, no solamente en este ámbito, sino en cualquier otro ámbito, sigue siendo un tema que frena el desarrollo profesional de muchas mujeres. Continuamente en el ámbito laboral vuelven esas creencias sexistas que existen en la educación a florecer y las mujeres tienen que estar demostrando continuamente más de lo que saben, de que tienen talento para estar ahí, para trabajar y para poder desarrollar un producto, e incluso muchas veces son relegadas porque están trabajando en ámbitos tan masculinos que incluso a ellas, habiendo diseñado un producto tecnológico, no lo pueden presentar porque parece que los clientes finales se van a quejar porque como lo ha hecho una mujer no va a tener lo suficientemente, digamos, robustez o lo que sea, ¿no? Quiero decir que eso también es una cuestión que a día de hoy sigue existiendo y que tenemos que reflexionar sobre ello. Brevemente, ¿qué acciones se podrían poner en marcha para paliar estos efectos, ¿no? Evidentemente, volver a hacer visibles estas, como comentaba, las contribuciones de las mujeres en STEM, sobre todo digamos, en los libros de texto y en la educación, pero también en todo lo que tiene que ver con los medios de comunicación, etcétera, etcétera. Eliminar estos estereotipos, reivindicar las oportunidades que los ámbitos STEM ofrecen para tanto hombres como para mujeres, la ciencia y la tecnología para el bien social, un poco lo he comentado antes, estoy matizando un poco algunos aspectos, romper con la dicotomía de letras y ciencias, la digitalización tiene múltiples oportunidades para las humanidades, para otras disciplinas. Se está viendo cómo, por ejemplo, los grandes avances en inteligencia artificial están viviendo de otras disciplinas. El data science, o sea, el análisis de datos, el big data y demás, requiere de otras personas, de otras disciplinas que puedan analizar y que puedan contribuir a gestionar toda esa gran cantidad de datos. Por supuesto, un problema que existe es que todos estos estereotipos al final también tienen un efecto en cómo las chicas se consideran. Al final se consideran peor en matemáticas, en ciencias, en tecnología que sus compañeros, y al final eso determina sus decisiones, pero también determina cómo se alejan o no de este tipo de profesiones para poder desarrollarse. Y esto es muy importante, tratar de paliarlo, tratar de, cuando trabajemos, romper estos estereotipos referentes y promover y afianzar la creencia de que las chicas son lo suficientemente competentes también para estos ámbitos. Fomentar el liderazgo femenino, promover el mentorazgo entre mujeres, sobre todo entre compañeras,
que el currículum académico sea sensible a cuestiones de género, la coeducación y el trabajo mixto. Esto parece una cosa de perogrullo, pero sabéis que sigue siendo un tema que todavía se está volviendo a hablar, que si separar a chicos y a chicos podría ser una posible intervención. Eso no es realista, desde mi punto de vista es un error. Tener un lenguaje inclusivo de temas de género es algo básico, pero es fundamental, sobre todo en los contextos laborales, hombres y mujeres, y que todos y todas nos sintamos representados en ese discurso y en esas dinámicas que hagamos en cualquier reunión o lo que sea oportuna, cualquier actividad. Promoción de actividades extraescolares STEM, donde trabajen chicos y chicas. Es muy importante controlar. El otro día comentábamos con una persona que está dirigiendo este tipo de actividades que los chicos tienen tendencia a liderar y tienen tendencia en este tipo de, cuando se hacen actividades más tecnológicas, digamos, a tapar un poco, a no dejar intervenir a las compañeras como profesores o profesoras o como personas que estamos trabajando, como mentoras, ingenieras, etcétera, etcétera. Tenemos que intentar evitar que esto ocurra, ¿no? Estas dinámicas, es decir, que también las chicas cobren protagonismo y que muestren que son capaces, ¿no? También es importante en este sentido que en las intervenciones haya, en la medida de lo posible, chicos, ¿no? Porque también es importante que los chicos vean que las chicas son capaces de hacer cualquier tipo de actividad relacionada con lo STEM, con lo tecnológico. Parece un perogrullo, pero no lo es, porque al final también los chicos, digamos, impulsan, o sea, tienen un freno importante para muchas de las actividades que se hacen en educación secundaria, por ejemplo, o incluso en primaria, en los últimos años de primaria. La formación es fundamental en tanto el profesorado, yo diría que tanto STEM como no STEM, porque la digitalización está presente, lo que decía anteriormente, en todos los ámbitos y en todas las disciplinas, en el departamento de orientación y dirección de los centros. Existe una tendencia a las chicas jóvenes que sacan mejores notas a orientarlas hacia medicina. Entonces, hay muchas más opciones, además de la medicina, que pueden tener como buenas notas o lo que quieran, pueden ser, o de gente que se quiera dedicar a humanidades y tenga buenas notas, pues igualmente competente y tiene, digamos, las mismas potencialidades y las mismas posibilidades de desarrollarse en el ámbito digital por esas sinergias que comentábamos, ¿no? Y que podemos también debatir más adelante, que están vigentes en todas las... digamos, en toda la sociedad, ¿no? Y en el futuro en el que estamos, pues estas sinergias van a estar todavía mucho más de la mano, ¿no? La formación de los profesionales STEM es fundamental, yo creo, en cuestiones de género y en cuestiones que tienen que ver con... Se está cuestionando mucho todos estos temas, la ética en el diseño, en el diseño y producción de tecnología, de los propios algoritmos, el machine learning y todo lo que tenga que ver con la digitalización. Esto es muy importante y yo desde mi punto de vista creo que debería incorporarse tanto en la formación inicial en universidad como en la formación más de personas que llevan ya trabajando un tiempo, perspectiva de género, y eso implica también otras cuestiones que ahondan con el género, pueden ser más de otras variables que también interseccionan, ¿no? Y que pueden ser foco de desigualdad. Y también, por supuesto, implicación y formación de las familias en todos estos temas, porque se sigue creyendo que como tenemos una ley de igualdad, que tenemos una sociedad totalmente igualitaria, que educamos en igualdad, y ya no hay más que hacer. Entonces, bueno, esto yo creo que es una gran falacia que tenemos que romper y buscar la manera de sensibilizar a toda la sociedad de que tenemos un problema y de que, a pesar de que hay un gap entre lo que es los puestos de trabajo digitales y la demanda que existe de gente que sale de las universidades y demás, las mujeres tienen un gran potencial ahí para poder desarrollarse y hay que buscar la manera de conseguirlo. Bien, me he ido para atrás, perdonen. Muchas gracias. Creo que, bueno, he intentado ser lo más... ¿Me he comido mucho? Gracias. Bé, gràcies, Milagros. Tampoc es tracta que anem amb el cronòmetre, més o menys. No? Com allò dels debats polítics, no cal.
Bé, com heu vist, el món de la investigació i està molt bé tot el que hem vist, però realment una imatge val més que 1.000 paraules. Quan has posat els estereotips del Big Bang Theory, llavors dius, sí, és veritat, que ja relacionem això, no? Tecnologia, mulleres de pasta, un noi, tot això que has dit, vull dir que molt interessant tot això. Bé, seria, dèiem, la part acadèmica, la part d'investigació, de treure dades. La Joana Barbany és la directora general de Societat Digital de la Generalitat. Seria una mica la part de l'administració també que impulsen, entre d'altres, el Premi Dones TIC. Jo faré segona? Oh, clar, tu Em fas dones un... el micro? No, portes sí, micro, és clar. veritat. Doncs això. No, portes Sí, micro, sí, agafes això. això. Va. No recordava. Començo? Sí. Bueno, doncs bon dia, se'm sent? Sí. A veure. Doncs com bé és la Mariola, doncs soc la directora general de Societat Digital de la Generalitat i em considero dona TIC, tot i que abans parlàvem amb unes companyes, jo he estudiat, o sigui, vaig estudiar empresarials i vaig fer periodisme, perquè m'agradava tot, no? Volia ser futbolista, volia ser la dona del temps, m'agradava estudiar les matemàtiques, m'agradava la sociologia, per tant, vaig escollir una carrera d'aquestes que t'ensenya una miqueta de tot. Per tant, el meu posicionament amb el tema dona TIC és reivindicar dona TIC qualsevol dona hagi estudiat el que hagi estudiat o professionalment que es dediqui al que es dediqui, però que estigui en el sector tecnològic. Aquesta és la visió que jo defenso, que és una visió més àmplia, perquè entenc que dones que potser no tenim la formació, que també hi han de ser, evidentment, però que no tenim la formació amb STEM pel que sigui, perquè no tinc l'oportunitat, potser perquè per nota no han pogut accedir, perquè a casa no ens han donat pel que sigui, també puguem treballar en aquest sector que al cap i a la fi necessita talent femení per canviar-lo una miqueta. Jo aniré més ràpid perquè prefereixo potser després entrar més en debat. Una mica l'escenari que ja ens han explicat és que tenim que en general estem millor formades i preparades que els homes, tant a Catalunya com a Espanya i com a Europa. Hi ha diferents fonts que això ho corroboren i per tant hi ha moltes més graduades a nivell general dones que homes. I sí que és cert que aquestes graduades, quan parlem m'estic referint a nivell de totes les carreres, STEM i no STEM. En aquest cas parlem del digital STEM, de 57% de graduades, però sí que és veritat que a l'hora de treballar només un 30% de les persones que treballen a les TIC són dones. Aquestes dades, com veureu, van variant, perquè mai no ens posem d'acord en què és STEM, què no és STEM, però bé, parlem sempre del voltant entre el 25 i el 30%, perquè quan vas buscant dades, que això després ho veureu, és una de les accions que estem emprenent, són totes variades. En tot cas, estem al voltant del 25-30%, i us faig un spoiler, que més endavant coneixereu que a Catalunya aquest és el 10%, aquest percentatge de dones treballant al sector TIC. És molt baix. Això surt del proper baròmetre de la CETECNO, que es presentarà d'aquí 15 dies. Per tant, l'espoiler està fet. Si voleu saber més informació, us convidem a venir a que el pugueu veure. I també és cert, ara s'ha parlat que tenim un problema, però jo veig una oportunitat. El fet que hi hagi molta demanda de treball tecnològic fa que crec que les dones tenim aquí una oportunitat per posar-nos-hi, les dones i els homes, evidentment també, però sobretot nosaltres, perquè com que tenim tantes poques dones treballant en el sector tecnològic, crec que sí, per poques que ens hi posem, podrem arribar a cobrir aquesta demanda. També hi ha moltes xifres, però a nivell global dir-vos que a Europa sempre parlem del 2020, però és que és l'any que ve. L'any que ve hi faltaran 900.000 llocs de treball, 900.000 persones per treballar al sector tecnològic a Europa, és molta gent, I el 2025 parlant de 7 milions, per tant, crec que ens hi hem de posar. Però què passa? Passa que les dones estem poc interessades i el que volem, entenc, avui debatre és per què. També més dades de la Comissió Europea, aquí les dades també varien entre el 20 i el 30, però en tot cas menys del 30% de les dones estem al sector digital. També s'ha parlat abans que hi ha un abandonament de les dones, sobretot a l'edat de la maternitat, que ara, com sabeu, som mares més tard, per tant, quan tenim criatures tendim a abandonar el sector i això penso que és un tema que hem de debatre i hem d'analitzar profundament. I també el tema també s'ha parlat d'autopercepció de les habilitats. Després ho veureu més endavant. Nosaltres tendim a pensar que en sabem menys del que sabem. Sempre poso l'exemple, quan un home, i no vull caure en estereotips, però perquè després en parlaré, però en general, i a més també ho veurem objectivament, tendim a valorar-nos menys del que ens hem de valorar més. O sigui, tendim a autovalorar-nos menys del que realment tenim. Quan anem a demanar feina, si ens demanen un nivell d'anglès, no sé, un proficiency, si tenim el FERS anem igualment, és igual, ja ens diran que no tenim el nivell, però presentem-nos, no ens limitem nosaltres perquè no el tenim. Ja ens dirà la persona que ens entrevista, mira, no tens el nivell, perfecte. No per no tenir-lo no hi hem d'anar, per tant crec que ens hem d'autocreure'ns més. També s'ha parlat abans, ho ha parlat el Bernat, el tema que és un sector que ocuparà molta gent i això són dades
a Espanya i a Europa, doncs estem també parlant d'un 30% d'ocupació i de creixement del sector, per tant és un sector no només a Europa sinó a Espanya amb unes grans oportunitats. I m'agradaria explicar-vos, però ara ja sabem en quin sector ens movem, però on estem. Fa cosa d'un mes es va presentar l'Observatori Dona, Empresa i Economia, que suposo que coneixeu, té un indicador d'igualtat de gènere. En aquest sentit el que fa és quantificar amb diferents indicadors, són 28 indicadors amb 5 àmbits, que són aquests 5 àmbits que veieu aquí, que és el de la formació, el de mercat de treball, el de condicions de vida i apoderament, això era al principi, i ara han afegit l'índex de TIC, sector TIC més R més D. I llavors el que fem, teòricament, si tot estigués compensat, l'estructura hauria de ser un hexàgon, igual, diria, l'hexàgon seria la situació ideal. Quan veieu un triangle vol dir que estem desbiaixades. Per tant, en formació, com podeu veure, els diferents colors són diferents anys, crec que és el 2000, o sigui, onades de 2 anys. Aquí no hi ha l'última onada, que és el 2019, però segueix igual o pitjor, que vol dir que en formació estem més preparades de la mitjana, respecte a la resta dels 4 punts, molt més preparades. També sabem que el 60% de titulades universitàries són dones, en aquest sentit em refereixo a totes les titulacions. També que tenim la meitat de fracàs escolar que els homes i tenim més talent. Això ho podeu consultar i us ho recomano perquè és molt interessant. Per tant, estem més formades. Però què passa? Que amb apoderament i amb el sector TIC, que és on m'he centrat jo ara a fer aquesta anàlisi, pel que fa a llocs directius ocupats per dones, com podeu veure, estem cap a la dreta, diguéssim, estem quasi a 0, i això no evoluciona. I pel que fa a l'empresa, les persones que estan en llocs treballant en empreses de dones són un 31% en direcció i a més cobrem el 20% menys que els homes, per tant molt camí a recórrer. Pel que fa a apoderament també s'avalua quin percentatge de dones estan en diferents sectors, en aquest sector en temes de política, per exemple, tot i que hi ha la llei d'igualtat que ens obliga a tenir, en aquest sentit, més forçades, i a les llistes cremallera més dones que homes, un 22% són alcaldesses, un 46% regidores, això ha millorat molt perquè ara també es porta molt el home-dona, aquestes llistes cremallera, 37% són diputades, però aquí això hauria d'anar a sota, poseu-ho a sota de política. Pel que fa al tema d'universitat, també estem molt lluny de la igualtat, o sigui, les catedràtiques universitàries són el 20%, i és un sector que hi ha molta dona, per tant, aquí hi ha molt camí a recórrer. Dius que la meva mare va ser les primeres catedràtiques de Catalunya i em portava un capazo que deia en tren, jo anava amb ella perquè no em podia deixar enlloc, i va treure la càtedra, jo me'n recordo d'anar amb ella sempre a tot arreu, i va ser la primera i va costar horrors. Per tant, aquí reivindico la seva feina i la vull posar en relleu. I pel que fa al sector TIC, que també estem molt lluny del que hauríem d'estar, és un dels sectors amb més desigualtat que tenim ara mateix al sector TIC amb dones, i aquí també més dades, dones que cursen enginyeria un 23%, dones ocupades pel sector un 28%, aquí també al sector públic, gràcies a Déu, estem amb les que fem R+D, estem més representades, però amb el sector privat, el que és la R+D, també cal treballar per evolucionar. S'ha parlat, tot comença a casa, però jo crec que a l'escola també hi ha molta feina, evidentment ha de lligar la feina de casa amb la de l'escola, i perquè això ho ensenyo sempre, això també és la Fones Historidata, que és un grup també de dones, precisament, que analitzen el tema de dades. Doncs els llibres d'ESO d'informàtica i tecnologia només hi ha 2 referents femenins per 336 homes. Això és el lligam que té la Milagros. Que una nena de primer d'ESO, que té 13 anys, quan veu un llibre només veu senyors en blanc i negre, 2 senyors en blanc i negre i després 236 homes, que igual hi ha el Zuckerberg, el Bill Gates, clar, qui vol ser enginyer o qui vol ser dona TIC. Després, quan passem al batxillerat, més o menys tenim un 50% de noies que de l'ESO tiren cap a les STEM o les ciències de tecnologia, més o menys un 50%. Quan anem a la universitat ja passem cap del 76 al 25 i quan anem al sector laboral ja estem al 28, al 30-70. Per tant, anem perdent pel camí, anem perdent aquest interès o aquesta fuga de dones des que estem a l'ESO fins que acabem al món laboral. Més dades pel que fa a la formació. A la mà esquerra teniu els estudiants per estudis segons la preinscripció, per tant aquí el 25% dels estudiants totals fan STEM, homes i dones, però a la dreta veiem per sexes, a la dreta el que seria la preinscripció universitària general, que aquí hi ha més dones, per tant són més dones les que ens titulem, però quan parlem dels STEM també veieu que estem al voltant del 30%. Això seria la següent diapositiva. Pel que fa a formacions professionals, que aquí ja és al·lucinant les poques dones que arriben, com ho veieu baix a la dreta, el 17%, per tant,
si és cert que hi ha menys persones que fan formació professional, sí que és cert que quan parlem més o menys estem al 50% també entre homes i dones en general, però quan anem a les STEM estem al 17%. I aquesta diapo és boníssima, aquesta us la recomano que la imprimiu i us la pengeu. Aquí es valorava una mica, doncs, en blau teniu, no m'hi veig massa, però seria és que me l'he deixat a casa. Ah, sí, gràcies. Ara. Els homes són els que estem de color blau, d'acord? I les dones les que estem de vermell. Pel que fa a les notes, o sigui, en els 4 àmbits els homes treuen menys, això és objectiu, o sigui, és la nota, és més baixa, però a l'hora de valorar-se ells, les habilitats percebudes doncs sempre estan més alts, o sigui, ells treuen pitjors notes però es valoren més alt. Això és el que deia, no pot ser, o sigui, ens hem de valorar igual o millor que ells, per tant crec que... Acabes de valorar-la ella, perquè és el seu treball, això. Ah, sí? Doncs mira, m'encanta, enhorabona. No he vist la font perquè no la tinc. És veritat, la UOC i la UPC. Visibilitzem-la. La UOC, doncs mira, o sigui, imprimiu-vos-la, perquè és al·lucinant, o sigui... I és que a més és amb tot, o sigui, fa com una piràmide. Per tant, aquí, doncs... Ho tatuarem. Tatueu-ho, sí. Ara faig referència una miqueta al que ha explicat el Bernat de l'estudi de Digital Talent, que parlem que l'oferta de talent digital a Europa està creixent, i també aquí m'agradaria parlar una miqueta de les noves feines. Parlem de la feina, tots sabem que la feina, jo per exemple, ja he canviat de feina 4 o 5 vegades, les noies joves, potser ho explicaràs tu, canviaran de feina 50.000 vegades, per tant, el que té a veure amb el reskilling, amb les noves formes de treball, nous llocs de treball. Diuen que d'aquí els espanyols que tenen entre 20 i 30 anys, quan treballin, treballaran en feines que no existeixen. Per tant, tot el que té a veure amb nous llocs de treball és important, posicions laborals emergents. Aquí també ho ha presentat el Bernat, aquest 22% de dones que treballen en el sector i que estan baixant, però a mi m'agrada molt també la foto de mà dreta, que és les soft skills que es diu. Si veieu el que demanen les empreses, a part de coneixements tècnics, que és evident, doncs demanen pensament analític, demanen creativitat, demanen resolució de problemes complexes, lideratge, intel·ligència emocional, raonament. Tot això potser també sembla tòpic, però són skills tradicionalment més vinculades a les dones. Per tant, jo crec que aquesta demanda de nous skills que es demanen ens afavoriran. Tu, quan tens 2 persones que estan entrevistant per un lloc de treball, potser valorarà més que a part de ser tècnicament molt potents tinguin capacitat de treballar en equip, capacitat de lideratge, capacitat d'empatia, que és importantíssima, que això segueixo, no vull caure en estereotips, però tradicionalment està més vinculat a les dones. Per tant, crec que això és una oportunitat. Ja per acabar, que en el que ens demanaven, per què hi ha poques dones TIC, i ho ha parlat també la Milagros, una manca de referents i un tema d'estereotips. Jo sempre parlo, crec que amb el Merlí, aquí vam perdre l'oportunitat de posar una dona enginyera, una noia enginyera adolescent, que fos la canya, que fos la que toca la guitarra, que fos guapa, que fos enginyera, que fos una tia referent per altres adolescents de Catalunya. El tema d'habilitats percebudes que ara hem comentat i el sostre de vidre, o sigui, ens autolimitem nosaltres. Per tant, això jo crec que això és per què no en tenim, perquè capacitats en tenim perfectament. I també afegeixo, doncs, per què, que aquí això ho he tret ara mentre tu estaves parlant, que no ho tenia, ens han de vendre les STEM a nivell formatiu d'una manera diferent. O sigui, crec que és important com ho venem, com a universitat o com a graus i com a formacions professionals, com ho venem, perquè a vegades ho venem tan tecnològic que igual no ens acaba d'agafar, de cridar l'atenció. Per tant, jo crec que això hauríem de fer S'ha fet algun esforç per canviar algun nom d'alguna assignatura, canviant els noms hi ha hagut més dones que es matriculaven. Per tant, jo crec que això és una cosa que hem de fer i no costa res, i és canviar, fer-ho més marketingià, més atractiu. I com a accions, influïm les vocacions abans dels 14 anys, tot el tema que estan fent a les escoles en primària, sobretot, secundària també, tot el tema de capacitar i reesquilar en col·lectius més específics. Aquí jo sempre reivindico el col·lectiu de més de 45 anys, de dones de més de 45. Moltes dones que han estudiat econòmiques, que quan la crisi, sobretot el tema dels bancs i de les caixes, van quedar fora o perquè estaven a mitges jornades, perquè van tenir les criatures i tal, que ara tenen feines poc remunerades i poc reconegudes. Aquestes dones, amb un mínim reskilling en temes sobretot de data, d'analítica de dades, les pots posar a treballar el tema de data science, o sigui, poden entrar perfectament al món laboral. Per tant, el reskilling de segons quins perfils jo crec que és importantíssim. Tot el tema de visibilització del talent, actes com aquests, els networkings, el mentoring, els premis Donatic, els mitjans, és importantíssim. Ara jo obro una ronda de contacte amb els mitjans
perquè ens hem de visibilitzar. No jo, o sigui, vosaltres, m'enteneu? Perquè hem de ser referents per a les altres dones. Un tema que també estem treballant és el tema de l'observatori, que això ho treballarem amb CETECNO. Crec que ens falta un quadre de comandament de les dades que sigui real, perquè totes anem pillant dades d'on podem quan tenim una presentació, però no tenim l'evolució, o sigui, hi ha dades disperses. I jo vull tenir un quadre que em digui on estem i que sigui evolutiu, i veure totes les que tenim dades que es puguem volcar com un observatori, no meu tampoc, sinó de tots i totes. I també tot un tema d'ajuts a l'empresa i l'emprenedoria. També és una línia nova que estem treballant amb el Premi Dona TIC. Crec també que hi reivindico el paper de les emprenedores. També això ho lligo, dones que potser no han estudiat les STEM, però que són advocades, són estudiants empresarials, periodistes, que estan al sector tecnològic. De fet, jo soc dona Per això, periodista. exactament, tot a reivindicar una dona periodista que vulgui desenvolupar, jo què sé, una revista digital del sector tecnològic, Perquè des dels ajudem-les. mitjans de comunicació també ens costa moltíssim donar visibilitat a gent ja tècnica en general, però sobretot a dones tècniques, perquè ho has de baixar al nivell popular, és a dir, parlar de coses tècniques, llavors és una feina també que has de saber-ne molt per poder-les explicar bé, també. O sigui, que no dic que no vulgui dones STEM, evidentment, o sigui, han d'haver enginyeres les màximes, però no per això limitem a les que perquè siguin no volen ser enginyeres, que n'hi ha, no passa res, i volen estar al sector tecnològic tocant altres cicles. De fet, aquí no sé quantes, 1, 2, 3 que no hem estudiat. Però és que ara, al món que ve, ja la gent estarà en digital des de molts àmbits, vull dir, no només el tecnològic. I ara acabo, us llenço, ara vaig a provocar una mica, no vol dir que comparteixi això, però vull provocar el debat, el tema que ens veiem diferents, de les capacitats que tenim o no, això ho parlem després, no és que jo comparteixi aquestes imatges, és perquè les mirem, les analitzem i pensem si les compartim o no. I aquí em quedo que no vull entrar en un jardí. Però sí que m'agradaria, aquesta imatge sempre la poso quan faig xerrades amb les nenes, jugar a nines pot jugar tothom, nens i nenes, vull dir, escolta, nens també. I si vols jugar a nines, juga a nines, ningú et dirà no jugués a nines, em sembla perfecte que jugui. Jo no jugava, però el meu fill jugava a nines. Però si juguem a nines ha d'haver-hi nines de tot, no ha d'haver-hi nines que juguen a futbol, nines que no tenen el tipus que cal de la part vida sempre, nines que són enginyeres i nines que volen mirar l'espai. I en aquest sentit, ja és l'última diapo, us recomano que mireu el projecte a Netflix, hi ha un programa que parla sobre Mattel i la dona que va crear Mattel, que era una emprenedora, jo no ho sabia, espectacular, que va ser qui va portar l'empresa endavant, i l'esforç que han fet, jo no he jugat mai a nines, però l'esforç que han fet perquè qui jugui nines pugui jugar a nines tancant estereotips i jugant a nines reals. I aquí acabo, després ja xerrem. Val, anem pensant. Bé, entrem en el sector empresa, és a dir, que tenim diversos sectors. Ens has provocat a última hora, estem ja provocades ara. Bé, la Mar Porres és la Marketing Manager de Rico Espanya, per tant, des del món empresarial ens farà la seva exposició. Bon dia a tots. La veritat és que quan assisteixes a un event d'aquests portes moltes idees perquè portes molts anys en aquest món lluitant per les dones pel sostre de cristal, lluitant per les dones amb l'entorn tecnològic, i quan veus diferents punts de vista, des de l'acadèmic al governamental, dius, quantes coses tenim per fer? Jo vinc a donar la visió des del món de l'empresa, en concret des del món de l'empresa multinacional, perquè també hi ha un tema que tenim que tindre en compte, i és com gestionem les multinacionals o les grans empreses aquest aspecte i com arribar a les pimes, perquè no ens oblidem que el percentatge més gran empresarials són pimes, no són multinacionals. Llavors tenim que saber arribar a tothom. Llavors, la meva presentació és un enfoc d'empresa, i com dintre la meva empresa, que és Rico, gestionem aquest tema i com estem començant a donar passos per arribar als objectius que ens marquem. Ens marquem a nivell empresarial, però també ens marquem a nivell social. Doncs, aviam si... Aquí estic jo. Com us deia, la meva empresa és Rico. El nostre lema és Imagine Change. Això vol dir, desenvolupeu la vostra imaginació, trenqueu motllos, trenqueu barreres, penseu en el que us agradaria fer i ho podeu canviar. Això és el que volem fer nosaltres. Abans de començar a parlar tant, posaré un vídeo que crec que representa molt i presenta i projecta el que és la comunitat de dones de la meva companyia. Aviam si...
Vale. I us deia, el lema Imagine Change té un impacte molt gran, però si canviem i posem Woman Change, és un canvi liderat per dones. I liderat per aquestes dones que representen la meva companyia, que passen amb una imatge de projecció, de pensar en el futur, de trencar barreres. En el món del canvi de dones TIC tenim que fer un canvi d'estereotips, un canvi de trencar moltes barreres socials. Quan comences a analitzar una mica hem sentit parlar de l'educació, com impacta l'educació, com s'adrecen les nenes a l'educació més tecnològica, menys tecnològica, quin és el motiu del canvi. A vegades ens trobem amb activitats molt fortes, amb molt impacte amb les escoles, però aquestes nenes arriben a casa i quan diuen jo vull ser enginyer, els seus pares li trenquen el desig que té aquesta nena. Llavors tenim que treballar no res més a nivell escolar, sinó també a nivell familiar, a nivell social. Al final, jo estic en una companyia que és una empresa tecnològica, venem tecnologia i la veritat és que quan et planteges per què estem parlant de STEM, per què estem parlant de dones TIC, penses, bueno, és que la tecnologia ara és tot. O sigui, ha arribat un moment que el món es mou per tecnologia. La tecnologia està a tots els àmbits i al final, si les dones no estan a la tecnologia, aquests àmbits seran àmbits d'homes, no seran àmbits de dones. Aquesta és la motivació. Però què passa? Que jo l'altre dia sentia una frase que em va agradar molt i em deia jo soc diferent de tu, però vull ser diferent com tu. O sigui, al final no soc diferent de tu, vull ser diferent com tu. Som diferents. Posàvem diferents imatges, diferents exemples. Nosaltres som diferents i el que volem és treballar d'una forma que aquestes nenes no canvin la seva orientació a carreres STEM. Llavors, tenim diverses iniciatives. Hi ha iniciatives socials i hi ha iniciatives d'empreses. Però el que també hi ha és moltes microiniciatives. Tots estem preocupats per això, hi ha molta gent treballant amb això, però al final, si aquestes iniciatives no s'institucionalitzen, no arribem a res. Llavors, institucionalitzar aquestes iniciatives passa perquè els governs estiguin implicats, perquè hi hagin polítiques, perquè les companyies tinguin quotes i també passa per un tema de governar a nivell internacional. I, de fet, Nacions Unides, amb la declaració dels SDGs, ens va incloure amb aquests objectius. De fet, sabeu que al setembre del 2015 Nacions Unides va declarar els 17 objectius SDGs, Sustainability Development Goals, que dintre del que és la companyia a la que jo represento, que és RICO, nosaltres hem agafat 10 d'aquests objectius per desenvolupar. De fet, el nostre president a nivell internacional va participar l'any passat a l'apertura de Nacions Unides a Nova York. I això ja demostra un interès de companyia per voler potenciar aquests objectius. A nivell europeu i en concret a Espanya, nosaltres ens hem compromès a desenvolupar aquests 10 objectius sota 3 pilars. El pilar del planeta, protegim el planeta amb aquests 3 objectius, el de les persones i el prosperity. Al final, els de les persones inclou el tema de gènere i el tema de gènere està dintre de tota l'activitat que nosaltres desenvolupem. Activitat que, com us deia, pot ser a nivell individual o a nivell d'empresa. A nivell individual ja fa molt temps que tenim diferents iniciatives alineades amb el que és la demanda social. I, de fet, aquests 4 objectius són els que representen aquesta part de la nostra activitat. Educació de qualitat, el que volem és una educació de qualitat, que tothom estudi el que vulgui estudiar, igualtat de gènere, reducció de les desigualtats i, per últim, aliances. Hi ha moltes iniciatives, jo us parlava d'institucionalitzar, però hi ha moltes iniciatives que necessiten crear aliances. Quan te'n vas a empreses del sector on hi ha comunitats de dones que porten anys fent moltes activitats, moltes d'elles tenen alguna iniciativa individual i pròpia de la companyia, però hi ha moltes altres que són aliances, que els permet arribar a una explosió molt més gran, a un número molt més gran de persones. Llavors, el nostre primer objectiu és elevar aquest nivell per a aquestes noves generacions i elevar-ho a través d'accions
que eleven la seva educació, que eleven el seu nivell de demanda. Nosaltres participem de forma proactiva en totes les activitats formatives dedicades tant a noies com a nois, però amb una discriminació positiva amb els entorns de noies. És a dir, quan venen a la nostra empresa a conèixer les tecnologies que nosaltres desenvolupem, demanem que hi hagin nenes i, en casos d'igualtat, demanem que el percentatge més alt siguin nenes. En programes interns de la companyia que desenvolupem talent de gent jove o ens potenciem el talent de la gent que tenim, busquem una discriminació positiva a que hi hagi més noies que nois. Però això per què ho fem? Perquè és necessari. Si no hi haguessin aquests límits, no tindrien que fer això. Llavors, tenim que fer això per trencar aquestes barreres. Al final, nosaltres responem a models de família, models socials, models d'expectatives. Moltes vegades tu fas no el que tu vols fer, sinó el que saps que esperen de tu que facis. I això ens ha portat a una situació que tenim que trencar. I per trencar-la tenim que posar límits. I els límits passen per aquí, per fer una discriminació positiva, per fer un enfoc molt reforçat amb el tema dona, però, òbviament, des d'una perspectiva inclusiva. Al final, la societat som 50% homes i 50% dones, amb el que si les empreses no reflecteixen el que és la societat, no poden arribar al nivell d'èxit esperat, perquè les dones no se sentiran identificades amb el que ofereix aquesta companyia. Llavors, hi ha un interès social, però també hi ha un interès empresarial. I jo crec que tenim que treballar amb un missatge molt potent en aquest sentit. A part d'això, jo personalment, abans no ho he dit, però jo no soc tecnòloga, jo soc psicòloga. Em vaig ficar en aquest món fa 30 anys i us podeu imaginar la tecnologia que hi havia fa 30 anys, però al final la tecnologia en aquests anys ens ha ficat a tots, a nivell personal i a nivell professional. Jo me'n recordo fa 20 anys, si volies temes, o fa 10 inclús, temes tecnològics més potents, tenies que anar a l'empresa. Ara ho tens a casa. Tenim mitjans per treballar des de casa, tenim mitjans per desenvolupar la nostra feina i la nostra activitat que està envoltada de temes tecnològics. Llavors, jo crec que aquesta tecnologia ens cobreix a tots. I us deia, nosaltres adrecem activitats formatives, especialment dirigides a noies, però també a nois, i també hi ha altres programes. Hi ha una part de formació amb els primers anys de l'educació, ja amb els jocs hi ha una discriminació entre jocs de nens, jocs de nenes, extraescolars, activitats dintre de l'escola per arribar a carreres, però quan aquestes nenes decideixen fer una carrera tecnològica i surten al món laboral, es troben també amb limitacions. I aquestes limitacions hi ha programes, i jo tinc la sort de participar fa 5 anys en un d'aquests programes. Hi ha aquí un parell de mentores que ja les he vist, i hi ha una mentic, que ella va estar 2 anys en aquest programa. És un programa de la UPC on es fa un mentoratge de noies que estan a final de carrera o estan fent el màster i els acompanyem en aquest procés de pas de la universitat a l'entorn laboral. Això és molt interessant perquè no res més es parla d'entorn laboral, es parla també d'entorn personal. A mi em feia molta gràcia una noia que em deia jo mai he tingut problemes. A casa meva, jo vaig dir que volia ser enginyera i els meus pares mai m'han dit res. Diu, però una vegada estava matriculant-me a la universitat i hi havia una noia amb mi i em va dir, saps què em va passar? Que m'estava matriculant i vaig veure tants nois que vaig pensar, i jo podré fer-ho? Ostres, això impacta. O sigui, les noves generacions, potser troben models a casa que no et posen tantes limitacions a carreres tecnològiques, però l'impacte social continua sent molt fort. Que una noia de 22 anys es plantegi que si és capaç d'arribar a fer una carrera tecnològica perquè tot el que està al seu voltant són nois, és molt greu. I això ens demostra que tenim que treballar, i treballar molt fort, i treballar amb un esforç per part de nosaltres. Llavors, els programes de mentoring ajuden molt per introduir aquest món i per ajudar a fer aquest camí. El de l'OPC és el que jo coneixo, però sé que hi ha molts i jo animo a tothom perquè, a més, és molt enriquidor per les mentores i per les mentorades, perquè reps informació del teu voltant. Això són temes que desenvolupem dintre de l'empresa, jo us deia, temes personals, enfocs educatius, formacions, programes de mentorat,
però també desenvolupem altres programes que reforcen la posició de la dona. I gràcies a la Declaració de Nacions Unides, perquè és una forma d'institucionalitzar una demanda, nosaltres hem desenvolupat com a companyia a nivell internacional diversos programes. Es van desenvolupar, van començar principalment l'any passat, i hi ha programes amb els que el que fem és potenciar i reforçar la posició de les dones. Hi ha un tema clar i és que les dones ens tenim que fer visibles. Tenim que fer-nos visibles i també tenim que tirar cap a dalt dones. O sigui, no perquè una dona estigui a dalt ho ha aconseguit perquè és diferent a les altres, sinó el que té que pensar és que el que té que fer és ajudar les altres dones a pujar cap amunt. I això és molt important. Però sí que hi ha un tema de visibilitat, hi ha un tema de perfils. Al final, quan tu apostes per una posició i veus els skills que demanen aquesta posició, les dones normalment són molt estrictes. Si no compleixes, ho deia la Joana, si no tens el proficiency, no em presento, encara que tingui el first. No, vés allà, un home mai fa això. Però no ho fa ni ell mateix per accedir a una posició, però tampoc ho fa quan té que recomanar algú. I tu quan recomanes algú, a mi quan una dona em recomana a una altra persona, estic segura que compleix al 100% el que estic demanant, perquè som tan estrictes que a vegades ens passem. Llavors jo crec que és un tema que els anys t'ho ensenyen, però també els programes de mentorat i enriquir-te amb el networking amb altres persones que estan en aquest món lluitant per lo mateix, et fa veure i obrir els ulls i dir, ostres, no soy única, no soc el bicho raro, sinó que tothom està en aquesta situació i jo crec que és un enfoc molt important. Llavors, des del punt de vista de l'empresa, jo us deia, hi ha moltes iniciatives que podem fer com a empreses, hi ha moltes iniciatives personals, hi ha iniciatives que tenim que reforçar a les companyies perquè ho facin. Jo crec que també som responsables, com us deia, de l'enfoc amb les pimes, perquè les pimes és més difícil que adoptin aquests posicionaments. I també hi ha un altre món, que és un món molt important, que és el de les dones emprenedores. Hi ha moltes dones que, o per iniciativa pròpia o per situacions personals, han agafat l'emprenedoria com el seu món de treball. I és un món molt exitós. De fet, hi ha dades, jo no treballo amb dades normalment, sí que treballo amb els temes meus de màrqueting, però quan faig aquestes presentacions, i la prova està que hi havia moltes dades per aquí, però sí que la dona emprenedora té un nivell d'èxit molt elevat. Llavors, podem cobrir aquest entorn amb diferents opcions. I un altre tema també, per acabar ja com a empresa, que a mi m'agrada posar, és el tema de què és el que ens aporta la tecnologia. De fet, jo aquí us traspasso el missatge de Ricoh, que és l'empresa que represento, i de fet Ricoh el que vol és millorar l'entorn de treball, donar solucions intel·ligents perquè la gent pugui treballar de forma intel·ligent. I aquí no res més és la part tècnica, sinó el que m'aporta la tecnologia. La tecnologia m'aporta capacitat col·laborativa, capacitat de mobilitat. I això, amb les noves formes de treball que moltes empreses estan agafant i també moltes persones que ja estan treballant, ens permet treballar des de casa, ens permet treballar des de qualsevol lloc. Això aporta possibilitats de conciliació. Un dels grans eixos que nosaltres ens trobem quan treballem com a dones amb l'entorn laboral. Sempre estem pensant si la maternitat, l'impacte de la maternitat, sinó la possibilitat que ens dona ara la tecnologia de treballar a distància ens permet treballar sense una posició fixa, sinó en qualsevol posició, i això és un dels objectius de la meva companyia amb el desenvolupament de la seva tecnologia. I ja està. Molt bé. Gràcies, Marc. I bé, la Marc anava fent referència a iniciatives, ara tenim una iniciativa molt potent, la Sara González, és enginyera civil i de camins i membre de Young If Girl, que és una de les moltes iniciatives que hi ha per canviar això. Sí, moltes gràcies. Gràcies primer de tot per convidar-me. I potser em repeteixo una mica amb el que ja heu anat comentant, perquè molts temes han sortit, evidentment. Això va així. Sí, vale. Bé, és cert que la propera revolució digital seran les dones TIC, estic completament segura. Més que res perquè ha comentat la Mariola de que
lo digital ho impregna tot i ho impregnarà tot encara més. Podem parlar de diversos temes que han sortit, n'hi ha molts més, evidentment. El 5G, com pot afectar els cotxes autònoms, l'Internet of Things, la domotització de la casa a distància des de qualsevol dispositiu, blockchain amb totes les oportunitats que pot arribar a obrir, la intel·ligència artificial i totes les seves aplicacions a tots els sectors, realment, els serveis cloud. Tots estem molt acostumats a fer servir Drive, Dropbox i com això ja ha impactat a les organitzacions i a les empreses i tota l'organització a la que estem acostumats. La realitat virtual, com pot arribar a ajudar-nos en molts aspectes socials, a moltes simulacions, a molt aprenentatge i també l'e-commerce. Per posar alguns exemples que alguns ja han impactat a la societat i altres ho faran en un futur proper. 4 xifres, no vull tampoc... Fem foto? 4 xifres, només per posar-nos en context, sense entrar gaire en detall. La que més em va sorprendre va ser buscant algunes per la presentació, que va ser que només l'1% de pares vol que la seva filla noia sigui enginyera. És un estudi fet a Regne Unit i no és que no li importi, sinó que vol. Només l'1% dels pares encastats vol que la seva filla arribi a ser enginyera. No ha de condicionar, no hauria de condicionar les decisions el que vulguin els pares, hauria de ser alguna més obert, però sí que ja et dona una mostra que, per exemple, hi havia un percentatge molt més alt de pares que tenen fills nois i que volien que els seus nois fossin enginyers. Llavors ja et dona una mica el biaix dels estereotips que estan des del principi. Després, els estudiants, només el 12% de les estudiants d'enginyeria són noies, són enginyeries TIC, si no m'equivoco, però com hem dit abans, les dades són diverses i per molts diferents segons on les miris. Esperarem el baròmetre. Sí, ens anirà molt bé. I les altres ja les hem anat comentant. Aquest és una mica el problema que tenim, el problema que s'ha de visibilitzar, que encara no està solucionat. Per molt que s'estigui parlant molt, encara hi ha feina a fer. Llavors, on són les dones? Quins mites ens diuen? Com es justifica la societat que les dones no formem part d'aquest món? Coses que potser ens han dit alguna de nosaltres algun cop, segur que alguna n'heu sentit algun cop, que és massa difícil, ui, estàs segura de fer això? No serà molt difícil? Que potser acabaràs amb molts anys, que només serveix per guanyar diners amb aquesta poca component social que això té, no? És de nois. Anem a analitzar-ho. Les dones podem participar, òbviament, i hem de fer-ho, però algunes característiques que es demana a una persona o que es valoren en una persona amb un perfil TIC són aquestes, la Joana n'ha dit altres abans, però segur que podem estar d'acord que aquestes també són necessàries i, com podem veure, no és una qüestió de gènere. Sense entrar a si una persona té més d'una que d'una altra, no és una qüestió de gènere. Llavors, on són les dones? Amb el nostre background d'haver parlat amb diverses dones des de les Young IT Girls i també amb la nostra experiència pròpia, tenim alguns denominadors comuns, algunes barreres, no sempre es compleixen totes en totes les dones, però que se segueixen mantenint inclús en diverses generacions. Coses que potser ens han fet replantejar-nos en algun moment de si estàvem donant el pas correcte. De la poca visibilitat, des de petites, els estereotips, la poca visibilitat de les dones no només a les TIC, sinó també a la ciència, a l'enginyeria, els estereotips de gènere que encara no s'estan trencant del tot, també els rols de gènere, que també ha comentat la Milagros, és molt important i va molt lligat.
la introducció de carreres tecnològiques potser massa tard. Hi ha molta falta d'informació, per exemple, a l'ESO, de què es pot fer amb la tecnologia, què es pot fer amb l'enginyeria, també amb aquesta part social que potser no s'explica, no? I que es veu com potser carreres avorrides. Els mites que hem dit abans, que és molt difícil, només és d'homes, hi ha un ambient molt agressiu, que no es desmenteixen, i la poca confiança de l'entorn o de la societat, perquè a vegades l'entorn, el que dèiem, l'entorn et suporta molt, però la societat, estàs segura, et trenca una mica aquesta confiança. I després, això segur que vosaltres ho heu explicat molt millor que jo, per les experiències, que se'ns suposa que tenim un problema quan tenim fills. Potser no se'ns hauria de suposar que hem d'estar a casa amb els fills, sinó que hem de treballar perquè els fills normalment, i potser no, però normalment són de dos. Llavors, per què se'ns suposa a nosaltres que tenim un problema i a l'altra banda no? Bueno, no vull entrar en un jardí tampoc, però ahí lo dejo. Què podem fer per millorar aquesta situació? Jo us explicaré una mica des de la iniciativa amb la que treballem, les Young IT Girls. Som una associació sense ànim de lucre que treballem una vessant que nosaltres creiem que és molt important, que també es pot treballar des d'altres aspectes i també s'han de treballar altres aspectes, no només aquest, que és la visió que tenen les noies i els nois també durant la seva etapa de primària, secundària i batxillerat. El que volem és que les noies que tenen vocació, les noies que volen fer TIC, que volen emprendre aquest camí, l'emprenguin. No deixin de voler ser enginyeres o astronautes pel fet de ser noies. El que fem amb l'activitat que tenim, el que intentem és trencar els estereotips. Per això nosaltres som un grup de noies que ens dediquem a la ciència i la tecnologia, a les STEM en general, perquè vegin que no és estrany que hi ha noies i noies joves que tenen més proximitat, sobretot amb ESO i batxillerat, des de la infantesa. Per això també, ara us ho explicaré, intentem donar referents tecnològics femenins. Després, enfortir les confiances. Com hem dit, si alguna noia vol emprendre aquest camí, que no sigui per falta de confiança en les seves aptituds, que no l'emprengui. I destacar la component social i humana. Com hem dit, les TIC ho impregnaran tot, i això també és molt representatiu a aquelles parts de la societat que ens ajuden a canviar el món. Tenim, no sé per què, si és social o no ho sé, les dones tenim una vocació de millorar el món, que potser és un estereotip també, en els homes no es troba tant, no ho sé, però sí que volem fomentar la idea aquesta de que la tecnologia està a tots els àmbits de la societat, que dedicar-te a la tecnologia no vol dir dedicar-te sempre a tractament de dades, per exemple, o sempre a una sola cosa, sinó que amb un perfil tecnològic pots dedicar-te a pràcticament tot, si esculls bé el camí, no? I també la part divertida. Volem destacar la part divertida de la tecnologia, que això en els nens els hi pot despertar, i a les nenes, es pot despertar més vocacions tecnològiques. Llavors, el nostre core de l'associació són activitats que fem a les escoles i als instituts i que creiem que poden ajudar a que les noies no se sentin tan fora de joc. Algunes són xerrades dinàmiques, on compartim la nostra experiència, però altres són una mica més de posar-se mans a l'obra, tenim tallers d'impressió 3D o escape rooms que hem muntat nosaltres, que s'han de posar en grups per resoldre uns problemes i uns reptes. La part divertida i la part social són per despertar les vocacions tecnològiques. Després, la part que posem nosaltres personalment és el trencar els estereotips. Tenim les dones referents, són dones amb les que nosaltres estem en contacte, que tenen la seva
vida professional una mica més avançada que nosaltres i que poden donar també un referent a les noies de que hi ha dones fent coses, és molt important el que fan i a més potser no es visibilitzen prou, però hi són. Per exemple, a vegades les dones referents ens acompanyen a activitats que fem. Per exemple, vam anar a la presó de dones a fer una activitat i ens va acompanyar l'Ester Real, que és exvicerectora de la UPC, de la Junta del Col·legi de Camins i és la primera catedràtica dona de l'Escola de Camins. O sigui que realment trenca una mica estereotips i barreres. I després, per altra banda, per fer veure que les dones referents no són algo del futur, sinó que han existit durant tota la història, vam crear un joc per portar el Yomo, que és un qui és qui de dones referents. L'única que coneixia la gent, la Marie Curie, i després totes les que, aquí és una mostra només, però totes les que han contribuït o estan contribuint a avenços científics, tecnològics o senzillament en empoderament de les dones. Segur que en coneixeu alguna, però segur que ens queden moltes a totes per conèixer. I després, per últim, la importància de crear xarxa, de les aliances amb altres iniciatives, no només amb les escoles on participem o amb els col·legis professionals, sinó també amb les universitats i també visibilitzar cara a la societat les iniciatives i totes les que tinguin el mateix objectiu que el nostre, encara que siguin des de vessants de la societat diferents, junts som més forts. I només destacar d'aquí, ja que has comentat abans de la mentoria, el FemSTEM és un programa de mentoria per dones que està impulsant la Universitat de Girona, que també té una falta gairebé més gran de dones que la UPC, i amb la que col·laborem donant-los una mica de... Vàries de les Young Girls hem fet el mentoratge amb el programa M2M de la UPC, llavors col·laborem amb ells. La passió ens ha portat fins aquí i que segueixi portant-nos fins al futur. Això sí que ho tenim. La motivació que no falti, segurament molta de la gent que avui està aquí hem vingut per motivació, no? Vull dir que això és important. Parlaves de dones en xarxa, ens hem allargat bastant, però és que era tot tan diferent. Hem dit moltes coses igual, però a cada entorn era molt interessant. Parlant de dones en xarxa, jo abans parlava d'una fila zero. No sé si alguna de vosaltres vol dir coses, però, per exemple, aquí, qui vulgui dir alguna cosa que es presenti, però, per exemple, hi ha la Lourdes Muñoz de Dones en Xarxa, la Teresa Navarro de Fundació Privada d'Empresaris FemCat, la Susana Duran de Sage, Txell Jimeno de Draco Systems, Meritxell Bautista de FibraCat, Maria Galindo, assessora en polítiques digitals internacionals del Departament de Polítiques Digitals, també Anna Ortiz de Minseit, Sònia Cañizares de Soprasteria, Marta Clua de Bacetis, Mireia Sabartés de Nexica, Elia Abad de Bitwin, Rosa Rodríguez de T-Systems, Cristina Montserrat de Microsoft, Natàlia Fernández d'Ilaltel, és a dir que són alguns dels noms que tinc. Si algú de vosaltres vol fer alguna aportació, li ha quedat alguna cosa, o si no jo també tinc preguntes, però en principi presenteu-vos cada una, dieu d'on veniu i feu la pregunta. Ai, no sé si... Sí? Sí. No. No tinc bona veu, Sí, no. És que veig que està vermell. Hola, ara. Perfecte. Jo soc Meritxell Bautista de FibraCat. M'agradaria, de tot el que he escoltat, fer un petit resum amb el que més m'he quedat i amb les aportacions que fem. A part de presentar-me amb l'empresa, jo sempre em descriveixo com a empresari ètic, dona, esposa i mare. Aleshores, som la combinació de totes aquestes coses. Destacar, sobretot, una de les principals és crear referents. És important, des de l'inici, jo tinc nens petits, tinc un nen i una nena, tots dos s'eduquen de la mateixa manera. De fet, els estem ensenyant a programar. Jo no sóc una dona tec, jo sóc una dona TIC, perquè no vinc de cap carrera tecnològica, però lidero una empresa tecnològica
que a més competeix sense complexes amb els grans operadors de telecomunicacions, no? I avui que estic en aquesta casa doncs encara ho dic més. No? I les dones hem de fer exactament el mateix. Se'ns posen els estereotips culturals, se'ns posen unes barreres que assumim com a pròpies, de la mateixa manera que a les pimes se'ls hi marquen unes línies que sembla que no poden avançar. Per tant, agafem aquestes oportunitats, com deia molt bé la Joana, fem-les servir, i les dones que per sort podem liderar aquests projectes tecnològics, doncs treballem, no? Acompanyem-nos, ajudem-nos des de la part de la formació, de les escoles, d'administració pública, que és superimportant perquè si no és difícil accedir des de la part privada, d'altres empreses, evidentment, i després d'iniciatives, de moltes de les que estem avui aquí en aquesta fila zero, d'iniciatives que havia sentit a parlar però que m'ha agradat molt, no? Com el Young IT Girls. Per tant, la meva, no diré una pregunta, però sí que us diria és quan comencem. No? Em sembla que estem fent des de fa relativament, vull dir, fa més temps, però ara potser és més visibles, per tant jo sempre dic no som invisibles, som visibles. Aleshores és senyors, senyores en aquest cas, i senyors també, quan comencem. Bé, estem començant, no? Una mica. Bueno, jo soc la Lourdes Muñoz, de Dones en Xarxa i de Xilíder, i parlant precisament amb l'Anna Moreu, dèiem, ens ha agradat tot, però ens agrada que compartim la part de l'acció, de quines coses hem de fer, perquè sí que és veritat que ja portem un cert temps diagnosticant, no? I com em semblava molt bé les coses que heu dit, jo només afegiria dos, amb ànim d'enfortir les propostes. Una reflexió que és hem de treballar, que algú ha dit, a lo llarg de tot el cicle. O sigui, sí que hem de treballar en la part de les nenes, però hem de treballar en les joves quan ja han fet batxillerat perquè decideixin, en les dones que fan carreres TIC i que algunes no exerceixen realment amb el seu lloc, amb dones no TIC de carrera que puguin entrar al sector, i en aquest sentit també, com sempre he fet i continuo liderant, crec que hem de fer xarxes de dones també específicament del sector TIC per visibilitzar-nos, per fer-nos més fortes, per empoderar-nos, per agafar aquest lideratge. No dic que no hi hagin altres papers, però nosaltres mateixes hem de fer xarxa entre nosaltres per fer aquesta promoció amb altres, per créixer. Bé, de fet, des dels mitjans de comunicació, sí que nosaltres, per exemple, el programa que volem sempre fer, més que gent mediàtica, volem fer experts i expertes, a vegades sense voler, aquesta temporada, per exemple, hem portat moltes dones sense proposar-nos, no? Hem trobat algú que en sabia molt d'una cosa i mira, i era dona, però no ens ho proposàvem. Però sí que és veritat que moltes dones que estan al cap a dalt els hi costa fer les entrevistes. És a dir, els és igual, estan enfeinades i ara em van entrevistar. I sí que és veritat que hi ha un punt de que les dones, o sigui, estic treballant i ara m'han de fer una entrevista. I has d'anar com lluitant molt amb això. Vull dir que nosaltres els volem visibilitzar, però a vegades costa. Hola, Anna Moreu. Soc d'Oracle, directiva Oracle, enginyera, TIC, en fi, porto molts anys amb tot això, patint i ara treballant per fomentar el talent femení dintre l'empresa, fora, en fi. I estic d'acord amb tot el que s'ha dit, fantàstic, totes les exposicions, fantàstiques les accions que s'estan prenent, però hi ha un petit aspecte que sempre ens ho mirem des del punt de vista de les capacitats TIC, però una mica amb la línia del que estaves comentant tu ara, jo crec que hem de treballar també amb les nenes ja des de baix. Jo sí que crec que s'ha de començar a treballar amb les nenes des de baix, perquè el millor aprenentatge que he pres jo és que, jo tinc 2 filles, també, mare, 2 filles, el millor aprenentatge que he après és de les meves filles. I hem de lluitar precisament ja no amb la capacitat tècnica i tal, sinó amb les pors, amb els skills, amb precisament la part menys tequi per fer que aquestes nenes creixin. I al final jo sí que crec, i dintre d'Oracle treballo en una iniciativa per nenes, perquè realment no n'hi ha a dalt, vull dir que realment hem d'aconseguir que vagin pujant de baix cap a dalt. Tot l'altre també
però hem de pujar de baix cap a dalt. Llavors, no sé si és que inclús des de les escoles s'ha de canviar la forma de treballar, no només amb la visió de treballar la part tecnològica, que també, però jo crec que s'ha de reforçar la part de soft skills. I això que reconec que les noies que venen ara, comparats als de la meva generació, jo ja les veig més fortes, no? Però, Més empoderades, no? sí, però falta. Jo crec que és important també tenir en compte. Alguna aportació més? Sí? Aquí. Hola, bon dia. Jo sóc la Meritxell Jimeno, també sóc enginyera i també he participat com a mentora i voldria compartir dues experiències que aquí no s'han comentat. Fa molts anys que faig de mentora i sempre ho fem amb nenes, no amb nenes de batxillerat i tal, i jo crec que també es tindria que fer amb nens, perquè vegin que hi ha enginyeres, que hi ha empresàries i que no passa res perquè tinguin un cap que sigui una dona. És a dir, crec que aquesta part no s'ha comentat i estem aquí molt mirant-nos des del punt de vista femení, però és que a ells també se'ls ha d'educar, s'ha d'educar els nens des de baix també, que no passa res tenir un cap que sigui un home o una dona. I l'altra cosa que voldria compartir, que és una iniciativa que m'ha semblat molt interessant, de seguida que hi ha un curs que s'obre d'impressió 3D, de robòtica o del que sigui, els pares tendim a apuntar els nens de manera ràpida, però en canvi a la nena anem a casa i ens ho preguntem, escolta, l'apunto, no l'apunto, què fem? Llavors, quan anem, s'han acabat les places. Per tant, una iniciativa és, si hi ha 20 places, que siguin 10 per nen i 10 per nena. I si les nenes no s'omplen, esperem fins al final, perquè segur que s'ompliran. I els nens els posem en llista d'espera. Crec que és una iniciativa, són dues iniciatives molt fàcils i molt simples que tothom podem aplicar en tot el que estiguem fent, associacions o el que sigui, i que realment sí que faran una miqueta de canvi. Gràcies. Allà darrere, un segon, allà darrere. Soc Teresa Navarro de FEMCAT, disculpeu-me que he arribat tard i ja no he cap minut a la fila zero. Jo volia en primer lloc felicitar les entitats organitzadores perquè veig que la població del públic hi ha bastants homes i crec que el món ha canviat i hem de sortir del paradigma de dones parlant de dones a dones, perquè no avancem. Per tant, enhorabona a les entitats organitzadores. Us volia comentar també en aquesta línia que, clar, jo no parlo de TIC, parlo sobretot de responsabilitat i dones. FEMCAT és una entitat molt masculinitzada, amb un 83% d'homes membres, però el món està canviant i ens hem implicat en un projecte que es diu Copersona. Volem canviar el paradigma de la conciliació de la corresponsabilitat, que segurament se n'ha parlat avui, perquè la corresponsabilitat, com deia Sara, els fills es fan entre dos normalment, però també es fan entre dos les entitats, també es fan entre moltes altres coses de la societat que hi tenim dret les dones i hi tenen dret els homes. Per tant, en aquest sentit, des dels drets i les aficions de cadascú, jo crec que podem avançar també a l'empresa. Aleshores volia fer un comentari que possiblement també s'ha dit i el repeteixo, però també per treure'ns pressió a les dones. Jo últimament sento molts comentaris que venen d'homes de ara les dones arreglareu el món. I dius, ostres, o sigui que estem on estàvem. És a dir, hem de demostrar el triple per tenir la mateixa responsabilitat, perquè no n'hi ha prou amb dirigir una empresa que a sobre hem d'arreglar el món i aquest és el peatge per entrar en aquests llocs de responsabilitat. Per tant, no defenso la mediocritat, però jo crec que tenim un món que ha de fer el clic cap a dir no, realment no he d'esperar més d'una dona ni de que arregli el món ni de que faci el triple perquè només s'ocupen a casa, sinó que podem avançar tots, tenir les mateixes oportunitats. Gràcies. Endavant aquí. Gràcies. Hola, jo soc Sònia Cañizares, soc prestèria, enginyera i porto molts anys intentant lluitar entre la dona en aquest sector molt masculitzat, tot homes, i realment això és un pla des de que som petites perquè aquest canvi des de la casa i des de la societat de que una noia pot fer matemàtiques o pot fer el que sigui, i això és un canvi generacional, això ens costarà moltíssim. Llavors, jo el que crec és que a nivell empresarial i de l'administració pública, i potser, clar, estem en un moment que l'administració pública té un paper molt rellevant perquè hem de parlar de fer que es facin les coses, perquè si no, no hi ha manera de canvi, es pugui fer un anàlisi complet, des de la petita al gran. I en aquests moments hi haurà coses que la flexibilitat laboral provocarà que hi entrin més dones en el món laboral i en el món TIC en particular, però això no és el canvi, perquè el canvi és
els fills són dels dos i tant home com dona ens hem de repartir, hem de treballar igual i hem de poder anar a qualsevol nivell de posició en l'empresa, perquè els fills són dels dos. Jo tinc 3 fills, he pogut treballar, he pogut en aquest món professional, però perquè he tingut una mare que m'ha ajudat, un marit que no és gens masclista, però no hem de ser una excepció, ha de ser, amb la qual cosa jo el que dic és això ens ho hem de prendre amb un decàleg, un pla extrem que anirà evolucionant i fer un seguiment i poder fer aquestes accions. I fer-lo ja, no? Perquè hi ha molta gent que diu no a 10 anys vista, sinó que hem de ja començar a aplicar. Ens queden 5 minutets, que tot això ho estem traient de l'esmorzar, però vull dir, en 15 minuts ja prendrem el cafè perquè és molt interessant. Si vosaltres voleu fer alguna aportació, Joana, tu volies fer una aportació, no? En aquest cas, és que clar, tothom vol parlar, perquè és que podrien estar 2 hores més i 1.000 coses que estic totalment d'acord, però en aquest cas concret que dius tu i que ha sortit molt, que semblarà, ara dic, la Generalitat ha fet un pla, però després els plans hi ha molts, però ha de baixar. Però si no es fa el pla, tampoc baixa. Llavors és informar-vos que d'aquí 15 dies finalment s'aprovarà el pla STEMCAT, que fa un any i mig que estem intentant que surti i per raons vàries, entre elles temes electorals, etc. Finalment s'aprovarà, que en aquest cas és 3 departaments com són Educació, Polítiques Digitals i Empresa i Coneixement, que al principi no hi era però l'hem incorporat al pla, doncs tindrem de treballar el tema de la gestió des de l'escola, claríssim, és des de primària, això ja fem activitats, sobretot ho ha dit la Sara, des de quart, 5è de primària fins que van a les empreses. Llavors era per fer aquest apunt, ja dona per una altra jornada, i d'un pla sí que en pengen accions, però quan el govern aprova un pla amb 3 departaments, entenc que després les accions són més fàcils de desenvolupar perquè a més tens pressupost, perquè si no, sense diners no fas res. I és així, amb voluntat fas moltes coses, però no tot. De fet, la Sara apuntava el IOMO, que és molt important, que es fa, no sé si sabeu què és el IOMO, però es fa paral·lel al Mobile World Congress, hi ha 22.000 alumnes, nois i noies que han anat allà a jugar també, a jugar, a aprendre i estava molt bé realment, nosaltres també vam ser-hi en el programa. A banda de la fila zero, si hi ha algú de darrere amb aquests últims minuts que vol dir alguna cosa... Sí? Mira, aquí. Espera. Primer ella, després ella. Hola, bon dia, jo soc la Elia Abad, sòcia fundadora de Between Technology i volia corroborar el tema que s'ha comentat de que les dones ens exigim més, o sigui, a l'hora nosaltres fem, com que som una empresa tecnològica, necessitem talent contínuament, tenim un equip de recruiters de 25 persones i amb ells constatem aquesta informació que donàvem. Ells mateixos em diuen les dones per aplicar una posició han de complir el 90% dels requisits, així, de mitja, i en canvi els homes en un 60% ja s'hi posen. De fet, una dada estadística que vam dir, mirem a veure nosaltres què ens ha passat. Doncs el 2018 vam entrevistar, se'ns van presentar com a candidates només el 18% de dones, posicions tecnològiques és el que busquem, però en canvi hem incorporat el 24%. Per què? Perquè ens encaixaven més. Perquè en aquest sesgo jo sempre animo a que les dones apliquin sense haver de complir amb tant. I una altra dada molt important és el de l'autopercepció, l'autoavaluació. De fet, això ho vaig detectar molt al principi d'emprendre. Vaig dir, ostres, clar, jo mateixa feia entrevistes i deia, és que les dones, com que fem això, depèn molt de qui està avaluant, pel propi sesgo i pel sesgo de la persona. I ja vam introduir fa molts anys proves tècniques, perquè així és la manera... Doncs, si tu fas una prova oral d'anglès amb un candidat i amb una candidata i els hi passes després la prova tècnica d'anglès, de nivell d'anglès, comparant el nivell autoavaluat, els nostres recruiters afirmen que el nivell mig autoavaluat d'una dona correspon al nivell alt autoavaluat d'un home. Això qualsevol recruiter nostre us ho confirmarien. És així. O sigui, que ens eduquen en ser modestes, ens eduquen a complaure i això a nivell professional ens limita. I ens hem de treure aquesta pàtina d'educació que és, per mi, mala educació. Molt bé. Si parlés algun home seríem felices també, Ah, mira! Bon dia. Soc Dani Clara, soc el fundador de Software View, som una consultora competència de vosaltres
gent que toca Cori, o sigui, programadors purs i durs, anem al revés. Ens costa molt trobar dones, i sobretot a Catalunya i a Espanya. En trobem més, curiosament, no sé si això ho contrasteu amb vosaltres, en països de l'est. Trobem moltes més dones programadores en països de l'est, no a l'Europa occidental, ni França, ni Itàlia, ni Alemanya. Curiosament, països de l'est, Rússia i antigues repúbliques de la Unió Soviètica. L'índex de candidats que rebem dones de programadors d'aquests països ens multiplica els que tenim aquí i a l'Europa occidental. És una dada de reflexionar, alguna cosa hauran fet en aquests països a nivell de formació perquè tinguin aquest volum de programadores que estem captant nosaltres pels seus clients. A nivell de clients, sí que dir-vos que els clients de vegades ens demanen dones a nivell de programadors i sempre els diem que és altament improbable que els puguem presentar dones, perquè el percentatge és molt poc elevat. Ens demanen dones perquè tenen equips absolutament masculins. I així és com de vegades, amb perfils digitals, els clients ens demanen homes, també, perquè tenen equips molt femenins, majoritàriament femenins, i volen equilibrar. En temes de programació ens ho demanen perquè diuen que tinc un equip de 12, 14, 15 programadors i no hi ha una dona. I es relacionen amb altres equips de l'empresa o client i ens diuen que tindre un perfil de dona perquè milloraríem certes coses que ens falten millorar, com la comunicació sobretot, i l'empatia de cara a processos interns i a processos externs. Més o menys aquesta visió. Bé, anem tancant aquí davant, fem parells d'intervencions més i ja està. Ai, ella. Hola, jo em dic Magda, soc historiadora de l'art, m'he reciclat a temes de tecnologia en la meva professió i he vist que hi ha moltes possibilitats, hi ha moltes iniciatives perquè des de petites les nenes s'engresquin en temes de tecnologia, en aquestes professions típicament masculines considerades abans, o hi ha programes de mentoring per quan la gent està a la universitat i està a punt d'acabar la carrera, però què passa amb la gent que ja tenim una edat, que t'has format, que necessites posar en pràctica aquesta formació, rentabilitzar aquesta experiència prèvia que tens en la teva professió i que la vols volcar al món de les tecnologies, que ja no pots ser becari perquè ja no tens edat de ser becari, no sé per què. Si fos necessari ser becari per aprendre, jo no tindria cap problema, però hi ha aquest estereotip de si no tens més de 30 anys ja no pots ser becari. És que quan jo tenia 30 anys tot això no existia. Llavors no és que no hagi fet això quan em tocava teòricament, sinó que és que no podia perquè no existia. Llavors, qui dona suport a la gent que està com jo? Que vol entrar al mercat laboral, que té unes competències, que té unes habilitats, que s'ha format en temes digitals, però té aquestes barreres. No pot ser, aprendre aquí o no pots fer pràctiques perquè tens ja tal d'edat. No perquè tal, no perquè qual. I jo penso que això no és només per les dones, sinó per tota la societat, per els homes també, que es troben en aquesta edat, que la tecnologia ha arribat quan ha arribat i ens ha agafat a aquesta edat, no amb 25, tant de bo hagués sigut així. I també un cert problema de titulitis, que sempre has de certificar-ho tot amb un títol i de vegades no, però vas a una entrevista i volen que siguis... És autodidacta totalment, no? Volen que siguis superespecialista en tot. A veure, i això qui em dona... Sí, jo voldria saber tot això, però qui em dona l'oportunitat de començar a practicar tot això? No sé si algú té la resposta. Clar, qui dona suport a aquesta gent. És una altra problemàtica digital. Bé, doncs tanquem l'acte aquí. Mira, aprofitem per acabar amb una cosa que ara m'anunciava, no sé si s'ha anunciat ja això, Joana. Sí, bueno, ho anuncio ara. Ho anunciem, no, però ho anunciem ara, que bé, de fet, jo tinc un Premi Dona TIC de gent que visibilitza el tema tecnològic i ara s'han convocat els Premis Dona TIC 2019 i la Joana ens acaba d'anunciar que s'entregaran, i esteu tots convidats, a l'acte que es farà a la sala d'art, a la sala Bars, o s'obrim la convocatòria per presentar-vos, no, també, encara està oberta, no? Sobre la setmana que ve. Sobre la setmana que ve? Durant juliol, agost, setembre, que ens ha agafat així, podré presentar... És que ara que no quedin deserts, que seria un drama. És a dir, que... I a més que aquí totes són dones TIC, és a dir, que presenteu-vos
No sigueu modestes, presenteu-vos i un premi que podem portar molt orgull. I a més, jo ho he trobat està molt bé, perquè això, l'acte serà el dia 8 d'octubre, que és el dia Ada Lovelace, que segurament totes sabeu qui és? Primera programadora, no? O sigui... El 8 d'octubre, dia Ada Lovelace, Premi Dona TIC 2019, i doncs això, visibilitzem-nos amb aquests premis. Moltíssimes gràcies, han sortit moltíssimes idees, jo crec que hem ensenyat les dades, però també han sortit com moltes propostes de posar-nos en marxa i això, i a curt termini que surti aquesta mena de decàleg. N'hi ha d'altres, comentava la Mar, que ja en els sectors vocacionals es fan alguns decàlegs amb alguns objectius, però a veure si amb els que ja hi ha i amb les coses que s'han dit avui podem fer un decàleg i sortin coses d'aquesta jornada. Moltíssimes gràcies a tothom per venir i gràcies també a qui ens ha vingut.